Quan una persona inicia el camí espiritual, un dels primers efectes que percep és una actitud envers la vida. Una actitud que implica una certa lleugeresa i llibertat. És un camí de simplicitat i d'alliberament de tot el que pesa en les nostres vides. No tan sols dels conceptes o d'aquelles idees tancades de qualsevol ideologia o religió, sinó també de les ansietats i afeccions que fan pesat el viure quotidià. La invitació és per entrar a una espiritualitat simple i profunda, de quietud i silenci. De percepció clara de la realitat de dins i fora d'un mateix. Els consells o les propostes que els mestres espirituals pronuncien són com els dits que ens assenyalen el camí i poden proporcionar-nos paraules en les quals expressar i comunicar la pròpia experiència. Però aquesta experiència és una qüestió personal de la pròpia vida. Perquè la transformació se realitza en la nostra consciència. I les paraules brollen de la ment racional. Per això sabem que són inadequades en relació al misteri sagrat que ens habita. Les paraules són limitades per poder expressar la realitat que és inefable. Per això, la persona ha d'estar oberta a la saviesa dels mestres per comprendre-la en tot el seu abast. Ells ens poden conduir cap a la porta d'una nova percepció, però no poden fer-nos donar una passa més cap a l'interior, perquè aquesta és una opció lliure. I l'entrada en el misteri sagrat, aquell que ens configura a tots els éssers, és una passa que hem de donar nosaltres mateixos amb llibertat. La vertadera funció de la ment és donar expressió a l'experiència, però la ment no és el lloc de l'experiència espiritual. Aquest és un espai reservat al cor o a l'esperit. La teologia no és la disciplina de la consciència última. L'experiència mística és una visió de fe, de la captació intuïtiva de la realitat que configura la naturalesa essencial. Si hi ha profunditat,
intuïció i llibertat de cor, la persona pot arribar a experimentar la seva essència divina o búdica. Viure en consciència amb tot el que ens envolta és el camí.